El Terrassa ha trencat el malefici de Gavà, on no havia guanyat en les tres últimes visites i aquest diumenge ha superat els del Baix Llobregat per 0-1. Sergi Pérez ha estat l'autor del gol, tot i que el gran protagonista ha estat Ortega. Amb les seves intervencions, el porter ha salvat l'equip de la derrota. Blanchard, Borreda, Luca Ferrone i Bayong, aquest últim en un 1-1 davant d'Ortega, han pogut avançar al Gavà. Però quan pitjor ho estava passant al Terrassa, ha arribat al gol. En el minut 28, Batanero treu una falta i Sergi Pérez remata de cap al fons de la porteria. El defensa, doncs, tornava a marcar després d'haver-ho fet en la jornada anterior. Els de Miqui Carrillo han pogut fer el segon abans del descans, però el xut de Gallar ha sortit fregant el pal. En la segona meitat, Ortega i la falta de punteria dels jugadors del Gavà han permès al Terrassa mantenir-se per davant en el marcador. Els locals han tingut la millor ocasió per empatar en el minut 90. L'àrbitre ha assenyalat unes mans més que dubtoses de Carles Montoro dins l'àrea. David, però, s'ha trobat amb Ortega, l'heroi del partit. Content també per Ortega i sobretot per la victòria. Però podia haver regalat el partit als primers 15 minuts. Després penso que l'equip ha estat bé. Ha estat bé, ha controlat el partit, ells han tingut un parell, ells, nosaltres hem tingut dos o tres, hem fet parell a pilota parada també, bueno, penso que l'equip després de segona parada ha estat partit molt controlat, l'última jugada del penal, una jugada absurda de Montoro, i bueno, i es podia haver costat dos punts, però bueno, ha sortit Ortega, ha fet una gran parada. La Lliga s'atura durant una setmana perquè la selecció catalana amateur disputa la primera fase de la Copa de les Regions. En la convocatòria feta pública aquest dilluns, ha entrat el davanter del Terrassa, Montoro.